Piti Belmont, entrenador del Sant Andreu. Comencem amb la roda de premsa. Miquel? Hola, Piti. Havíeu preparat d'alguna manera especial el bloqueig dels homes més importants del mig del camp de l'Orihuela, com per exemple Arquers? Des de cabines veiem com que estava molt ben bloquejat i que no els heu deixat crear del mig del camp molt ben bloquejat i és el que us ha permès tenir la iniciativa del joc durant tot el partit. Bé, lògicament sempre estudiem els rivals, igual que ells a nosaltres, forma part de la nostra feina i sabíem que l'Orihuela és un equip que li agrada molt tenir la pilota, tenen jugadors de molta qualitat i al mig del camp hi ha dos jugadors que són els que donen les passades de qualitat, que és l'Arqués i l'altre l'Ancases, i lògicament entre tots havíem de defensar i havíem de provocar que aquests jugadors no poguessin pensar. Això era un aspecte important dins de la manera de defensar l'equip, però la millor manera era donar-li intensitat, ritme al partit com així ha estat i aprofitar molt les seves esquenes de la línia defensiva, que la tenia bastant avançada i penso que ho hem fet bastant bé. Sí, vull dir, en aquest sentit, crec que estava molt ben plantejat des d'aquest punt de vista perquè hi havia tant Blanco com Quim Araujo, que eren els dos davanters molt mòbils i que podien buscar en aquest sentit la defensa, però dic en el sentit, no et sembla que al final un partit que s'havia plantejat com perquè vosaltres poguéssiu tenir el control de la pilota ha acabat en un moment que semblava ja un correcalles, ja més al final del partit? Sí, que era una mica en aquest sentit perillós perquè des d'aquí el Sant Andreu era el que havia propiciat totes les ocasions i que hauria sigut una llàstima que només per una jugada aïllada que hagués pogut tenir l'Orihuela haguessin marcat. Penso que potser el partit me'l podien dividir en dos, com sempre es fan dos parts, però en aquest cas també en quant al joc. La primera penso que hem jugat pràcticament els primers minuts potser al seu camp, amb ocasions de gol penso bastant clares, provocat per la mobilitat constant dels jugadors d'atac, entre Xavi, Llobet i Blanco, estaven provocant molta mobilitat i molts dubtes als seus defenses i després la capacitat de Quim de barallar-se i donar sortida entre els dos centrals i penso que la primera part és on ha estat la clau del partit. Si alguna d'aquestes clares l'haguessin marcat, doncs segurament hagués canviat el partit. La segona han sortit bastants, m'imagino que el seu entrenador lògicament s'haurà tocat les orelles una mica perquè no havien estat gaire fins i han sortit amb molta més intensitat, han passat 10 minuts que potser s'han apropat més a l'àrea i després sí que és cert que hi ha hagut uns minuts que el partit estava bastant d'anada i tornada, però bé, potser traient lògicament aquesta errada que hem tingut nosaltres, l'ocasió més clara d'ells, les altres ha sigut d'una centrada, potser ha arribat Moyano, però hem continuat nosaltres tenint les opcions perquè nosaltres volíem guanyar el partit, la intensitat i el ritme del partit que hem ficat no podies dir-li als jugadors freneu, vull dir, era l'adequada per intentar anar a guanyar el partit i bé, a partir d'aquí sí que és complicat controlar aquests partits quan s'obren, però jo penso que nosaltres estàvem més a prop d'aconseguir que el gol que no passés. En aquest sentit esperem això, que els resultats acabin arribant perquè jugant així crec que hi ha moltes opcions de que arribin bones victòries perquè l'equip està jugant bé. Gràcies. Sí, no, és veritat, vull dir, l'equip potser ha sigut un dels millors partits o dels més intensos i de més ritme de partit contra el segon classificat, un equip que porta 4 victòries seguides, un equip que té jugadors de moltíssima qualitat. Avui no ha mostrat aquesta qualitat, però ha sigut per la feina ben feta del Sant Andreu. Per tant, ens quedem amb aquest punt, que té un regust una mica amarg, perquè penso que hem sigut mereixedors dels 3, però el futbol, si no la fiques dintre, no serveix, ens quedem amb les sensacions, portem el partit de Lleida i el d'avui amb bona sensació, l'equip, el jugador es troba segur dintre del seu propi equip i dintre de la seva posició, per tant, aprofitaré aquest descans que ens hem merescut tots per afinar aquests punts que ens facin encertar i ficar-la dintre les ocasions que generem. Penses que hem tirat enrere com uns mesos, com aquella sensació que teníem al setembre de jugant bé però no finalitzem? No, jo crec que no, perquè la intensitat del joc és molt més elevada, el número d'ocasions jo crec que són més i més clares, si anéssim partits enrere jo no en trobaria tantes, la dinàmica, almenys des de dintre, per la manera de fer dels jugadors, penso que és bastant diferent, ja saben, diguem-ne, en quin moment fer el tipus de desmarc que toca, i bé, nosaltres com a conjunt trobem bastantes diferències. Sí que és ben cert que al final no la fiques dintre i sembla que tot queda amb el mateix, però les sensacions són diferents per nosaltres. Piti, què t'aporta Melo en el pivot defensiu
que no porti Carroza o que no porti Nando? Bé, no és qüestió de comparar amb els jugadors de la posició, simplement Melo per necessitats va haver de jugar a Lleida, a Gandia el vam ficar de lateral, va ser una situació en relació al tipus d'adversari que teníem, no es va trobar a gust, ho vam veure des de fora, però aquí Lleida va jugar de pivot defensiu, va fer molt la seva funció, perquè al final diguem que és més complicat que de central o diferent, perquè t'arriben els atacants de tot arreu, però la seva capacitat o mentalitat tàctica, utilització de l'aspecte tàctic, doncs fa moltíssima ajuda a les marcades de recolzament que fan els davanters contraris, i a part amb la pilota té molt i molt criteri. Això no vol dir que els altres no ho tinguin, sinó simplement que ell va sortir a Lleida, va donar molt d'equilibri, i per tant no és qüestió que els altres ho facin malament, sinó que ell ho ha fet bé, i per tant aquí qui es guanya el joc amb la seva feina diària i després del partit, doncs lògicament l'entrenador li dona la confiança. Sé que no t'agrada, però ara et tornaré a preguntar per un altre jugador, que és Borja. Borja ha fet un partidàs, vull dir, ha de ser una sort, entenc per tu, tenir un central jove com Borja, que tècnicament i tàcticament ha fet un partit impecable. Vull dir, només ha tingut una errada, ha fet aquella errada puntual, però vull dir, dona gust tenir un xaval tan jove a la plantilla que actuï com un veterà o com un expert de segona B. Sí, Borja va haver, internament, diguem-ne, dins del vestuari, el vam felicitar, perquè el cas de la situació a Lleida va ser complicada, o sigui, va haver la lesió de Moyano i va sortir amb la temperatura que feia a Lleida, sentat a la banqueta, i als 2 minuts estava dintre del camp, amb un camp com és el camp del Lleida, i el nano es va adaptar molt i molt bé, ràpidament es va ficar dintre la dinàmica del partit i va acabar fent un partit molt bo. Tornem al mateix. Això ha provocat que la baixa de Díaz de divendres havíem d'escollir un central. Adènia va jugar, va debutar i va mostrar les seves capacitats i maneres de fer dins del camp. Per tant, té 19 anys, però bé, això penso que és molt beneficiós per ell, és molt jove, i és un nano que té molt i molt de recorregut, i bé, normalment tenir aquests nanos a l'entrenador li dona molta alegria perquè mostra tot el seu 19 anys un saber estar dins del terreny de joc que és difícil de trobar amb aquestes edats, i amb aquest tipus de davanters tan ràpids i tan directes de cara a porta. Tenint en compte que venia l'Oriola, que és segon classificat i fa pinta que podria estar en play-off, empat a casa pot ser que donessis per molt punt, però tenint en compte com ha anat el partit, que un ha escut claríssimament guanyar, suposo que te'n vas amb la sensació que s'han escapat 2 punts més aviat, no? Sí, sense cap mena de dubte, sí. Quan ho veus al partit de Sant Andreu Orihuela, doncs lògicament et dic que és una dinàmica molt bona, el considero un molt bon equip, té molt bons jugadors i tal com ha anat el partit, els 3 punts haurien d'haver quedat aquí. No ha estat així, però anem a buscar tot el positiu, que ha sigut moltíssim, i anem a pensar també que hem deixat la porta a 0, aquest és un aspecte que els mateixos jugadors han destacat només a cada partit, contra un equip que en fa molts gols. Per tant, traient aquesta situació, que la més clara ha sigut provocada per una errada nostra i no pas per un encert d'ells, per tant, penso que el treball defensiu i ofensiu ha sigut molt i molt bo. El tema dels lesionats de dalt, Eloi i Marcos, com estan? Estaran ja després de l'aturada de Nadal? Estaran a punt? Sí, el cas d'Eloi no havia estat trencament muscular ni res, simplement una estrabada. El que passa que l'aspecte de ser muscular demanava una mica de precaució, pensant que en aquestes setmanes de descans era el més adient per poder arribar net al partit de València. El cas de Marco ja ho hem decidit la setmana passada també, que es consolidés la fractura i pogués començar a entrenar i esperem que per València pugui estar disponible, però sobretot aprofitar aquest impàs de temps. El cas de Didac és un esguins i amb el mateix descans que tenim de les vacances, el dia 27 segurament ja arribi per entrenar amb normalitat. I ara que heu trobat una bona dinàmica de joc, avui el dia de Lleida, et va bé les vacances aquestes o perjudica? Van aturar i comencem a treballar una altra vegada? Van de conya. Van molt i molt bé, penso que l'equip ha acumulat molta feina i ara arribar
el punt ideal per descansar, que l'equip marxi amb una bona sensació. Ens hem quedat amb les ganes de marxar amb els 3 punts a la butxaca, però bé, l'equip quan retorni a competir agafarem aquestes sensacions, anirem a parar a veure on s'han quedat arxivades al servei, la recuperarem. Per tant, el descans, penso que l'esforç dels jugadors, avui al final del partit estaven bastant cansats perquè, torno a dir, la intensitat ha sigut alta i per tant el descans ens anirà molt i molt bé. Ara farà just 6 mesos que estàs aquí a Sant Andreu. Com valores aquests 6 primers mesos? Amb tot, El joc, la institució, un lloc que no coneixies... Sembla una mica fora del juego. Això es prepara, no? A veure, la valoració a nivell esportiu, que és el que més em toca, penso que ha estat molt bona. Venint d'on venim, en el sentit que, sempre he dit el mateix, que es va quedar l'escut del Sant Andreu enganxat a la paret i l'afició, que continua bastant, el més ha sigut nou, directiva, president, cos tècnic, jugadors, traient 4, era tot nou. Llavors, s'havien d'intentar fer les coses de forma assenyada i pensant molt les situacions i per tant, arribada a aquesta situació, a nivell esportiu hem d'intentar trobar aquesta regularitat, ni estar 9 partits sense perdre com vam estar, que va ser una ratxa molt difícil d'aconseguir, ni ara en portar no sé quants, com em quedo sempre amb el positiu, no me'n recordo quants portem sense guanyar, simplement em quedo amb aquests 2 últims, que han sigut molt bons. Per tant, hem de buscar aquest equilibri, comptant que en una volta dona temps per moltes coses, malgrat que queda un partit. L'equip ha sabut mantenir el nivell, malgrat les baixes de jugadors molt importants, i per tant, les sorpreses de cas de Borja o Arnau, això dona molt de marge a l'entrenador i a la resta de l'equip perquè vegin que aquí tothom sap córrer i té capacitat tècnica. I després, respecte a tot el que envolta el Sant Andreu, doncs bé, penso que tots ens estem ficant una mica al nostre joc i a poc això començarà a rutllar amb més tranquil·litat. Alguna pregunta més? Sí, una. Si fossis rei mag, què seria el que demanaries per l'afició del Sant Andreu? Per l'afició? Sí. Lògicament, que veies el seu equip a segona, que porta molt de temps esperant això. Això és el que jo demanaria, és un desig, haurien de fer la carta. Lògicament això, que veiés el futbol professional del seu equip, sense cap mena de dubte.